Rosa Bombay. Ami chegou aqui em Portugal. Tudo coisa diferente, não chama na viver. Ai, ué, yeah. Santo mensagem, não é que dá ali. O santo mestre chamando Adelaide. Eu, Adelaide, sim. Eu, Cristina. Què, carinyo? Com dormirem avui aquí? Bueno, avui ens hem despertat i plou una miqueta. Ens ha fet una tormenta aquesta nit, però bueno, és normal a São Tomé. Ara el problema serà el camí de tornada, que no sé com sortirem, perquè ahir quan vam arribar ja estava tot enfangat, o sigui que avui malament. És més tètric, això. Però bueno, aquí estem. Ara ens n'anirem cap a la costa est, a veure si millora una mica el temps i podem anar a la platja, perquè ara venen dies de platja. Esperem que no tots els dies siguin així. La Cris ha baixat del cotxe i se n'ha anat a la cascada. Després diu que jo no sóc aventurer. Mare meva, ella és el pitjor. Uau. Mira-la. Tela, Uau. Tela marinera. Obrigado. I això passa a mig del camí. Ui, ui. Ui, ui, ui. Ara, allò que és impressionant. El fosco. Molt bé, carinyo.